Sense incidents, ni crits ni acusacions. Així ha transcorregut el darrer ple ordinari de Sant Feliu del mes de març. A l'inici ha estat la regidora d'Igualtat, Teresa Calzada, que ha donat veu de les víctimes de violència de gènere, 5 en tot l'Estat en aquest darrer mes. La sessió plenària s'ha iniciat amb l'apartat de mocions. El grup d'Iniciativa per Catalunya Verds ha demanat al consistori que sumin a la moció presentada en contra del possible acomiadament a la cimentera de la Samsung. La salut de l'empresa posa en perill molts llocs de treball de ciutadans de Sant Feliu. San José ha afirmat que això és una qüestió de ciutat. I ens ha arribat que hi ha negociacions que poden significar problemes importants a una empresa de molta tradició a la nostra ciutat. Nosaltres hem demanat que l'Ajuntament es pronunciï de forma unànime, i així ho ha fet, en base a dues qüestions. Una, el manteniment del màxim d'activitat industrial a la nostra ciutat i el màxim de defensa de llocs de treball, de manteniment de llocs de treball a la nostra ciutat. Estem absolutament convençuts que això és absolutament compatible amb els requeriments de protecció de la salut i de l'entorn que una indústria moderna ha de tenir avui dia. L'equip de govern donarà suport a aquesta moció. Pot ser molt greu, ja que si s'arribés a un tancament per part de la planta, trobaríem moltes famílies en una situació que, degut a la conjuntura, repetim, és molt complicat d'afrontar. Estem parlant de més de 160 famílies, a més, podríem pensar en més de 400 persones que treballen indirectament amb els transports relacionats amb la planta de la cimentera. Perquè creiem que aquests treballadors tenen tot el dret de conservar els seus llocs de treball i pensem que mentre l'empresa continuï complint amb totes les garanties de salut de la població, de medi ambient, doncs tenen tot el dret de continuar treballant. Iniciativa ha presentat també una altra moció en defensa d'un pla pel tancament progressiu de les centrals nuclears. A excepció d'Esquerra Republicana per Catalunya, que ha votat que sí, la resta dels partits han donat la seva negativa. A Iniciativa no li ha sorprès la resposta dels portaveus. Era una votació anunciada. Nosaltres entenem que hi ha d'haver, com ha dit el representant de Convergència, un debat sobre el model energètic aquí, no només a Catalunya, no només a Espanya, al conjunt del món occidental. No podem tenir un consum desenfrenat d'energia, un consum desenfrenat dels recursos. Això té conseqüències, tindrà conseqüències, i per tant s'han de prevenir, s'han de preveure des d'ara. Per tant, d'acord en que cal plantejar-se un debat sobre el model energètic. Ara, no creiem que això hagi de passar pel tema de les centrals nuclears. En torn de pregs i preguntes, el grup municipal del Partit Popular de Catalunya ha demanat l'ampliació d'horaris de bars, restaurants i terrasses de la ciutat entre setmana mitja hora més i els caps de setmana una hora més. Nosotros consideramos que es muy importante que en San Feliu las terrazas de los bares abran como mínimo entre semana media hora más y los fines de semana una hora. Consideramos que un vecino que un día entre semana a las 11 le moleste el ruido que pueda provocar una terraza, el problema lo tiene el vecino, no lo tiene ni el propietario del restaurante ni las personas que hacen uso de su terraza. Per la seva banda, Esquerra Republicana ha reivindicat la situació de l'escola d'adults del municipi. El govern municipal vol canviar la ubicació de l'escola a la zona de Collserola per ampliar les dependències, tot i que els estudiants asseguren que això contribueix a la deslocalització de l'escola, que ara s'ubica al centre del poble. I avui nosaltres hem rebut una carta de l'escola d'adults i hem explicat que continuem des d'Esquerra donant suport a l'escola d'adults, i en aquest sentit la reivindicació concreta era que s'ha creat una comissió d'estudi del trasllat i l'escola d'adults reivindica que s'ampliï els membres, que es doni més formalitat, que es tractin més temes. En l'apartat de Comissió Informativa de Serveis Territorials s'ha aprovat la constitució de l'associació Red de Ciudades por la Bicicleta. Tots els grups locals s'han donat el vistiplau, a excepció d'Esquerra Republicana per Catalunya, que considera que existeixen altres temes de més prioritat pel que fa a medi ambient. Perquè creiem que l'Ajuntament de Sant Feliu no hi fa res en un lloc com aquest, quan des de l'òptica de la regidoria de Medi Ambient hi ha moltes coses que estan aturades des de fa temps i que s'han de prioritzar com a temes de ciutat que
no pas el que avui ens han presentat i que té una despesa econòmica. Per tant, les despeses econòmiques han de ser per la ciutat, que reverteixin per la ciutat, com per exemple propostes de la campanya que es va aturar de reutilització de bosses de cara al comerç de Sant Feliu. Pel que fa a la Comissió Informativa d'Innovació, Ocupació i Promoció Econòmica, s'ha aprovat per unanimitat la modificació del pressupost de promoció econòmica a les bases específiques reguladores de les subvencions de l'Ajuntament per l'any 2009.